dimarts 23 de juliol i un dia més en el que recollim l'actualitat de la nostra comarca a l'Infopodcast. Avui parlant de Rodalies. L'Infopodcast del 9-9. Perquè Rodalies ens ha donat un altre cap de setmana mogut per un tall a la línia R3 entre Centelles i Manlleu. Carla Pérez, bon dia. Doncs sí, Miquel, en un matí ja caòtic a l'R3 per la circulació interrompuda entre Ribes de Freser i Planoles i l'aturada de diversos trens des de Vic fins a Puigcerdà, aquest diumenge el servei va quedar afectat per una incidència en el subministrament elèctric a la catenària. I com és que va fallar l'energia d'aquesta manera? Segons Adif, l'origen podria tractar-se de l'acció d'un animal. L'afectació hauria aturat un tren entre les estacions de Centelles i els Hostalets de Balenyà i, a continuació, la resta de convois que estaven circulant en el moment de la incidència s'haurien quedat parats a les respectives estacions. Finalment, el servei va quedar restablert al voltant de les 7 de la tarda, 7 hores després de la incidència. I això va generar complicacions pels usuaris del servei, no? Exacte. De fet, desenes de persones esperaven a l'exterior de l'estació de tren de Vic que Renfe els donés resposta i habilités un servei alternatiu de transport per carretera. Aquest finalment va arribar a les 4 de la tarda, tot i que l'avís de DIF i de Protecció Civil es va fer prop de la 1 del migdia i alguns passatgers s'esperaven des de les 12 del migdia. Això va provocar que molts dels usuaris optessin per agafar el bus de l'E12 per tornar a casa, assegurant que no confiaven en el servei alternatiu. Doncs vaja, que una complicació que és repetida. Canviem d'assumpte, però no de tema, perquè dijous passat es va acordar el calendari de Rodalies a la Comissió de Seguiment amb l'Estat. Quan començarà el procés perquè l'R3 acabi sent de la titularitat del govern català, Carla? Doncs el traspàs de la Generalitat es preveu que començarà el desembre del 2025, després que el procés ja s'hagi iniciat amb l'R1 i l'R2 al gener. Els governs de l'Estat i la Generalitat estan treballant en la definició de la nova societat mixta que ha de pilotar el traspàs i, en concret, el govern català està modelant els seus estatuts. En paral·lel, tot i que per calendari coincidirà amb el mateix traspàs, s'està preparant un nou pla de Rodalies per al període 2026-2030 i el seu finançament. I què preveurà aquest pla? Pel que fa a l'R3, el projecte estrella dins del pla de Rodalies per a l'horitzó del 2030 és el desdoblament integral de Barcelona i Vic, que ja s'ha començat a treballar en un tram i que permetria solucionar les demores de temps de les estacions. I avui, on anem? Doncs va, acabarem amb un parell de propostes per aquest vespre. Cap on podem anar avui? A Sant Julià de Vilatorta continua la Festa Major. Avui, concert de música clàssica amb tas de vins i formatges al Col·legi El Roser a 9:15 del vespre i a 10:00, campionat de jocs a la fresca a la plaça de Catalunya. Doncs Carla Pérez, moltes gràcies i fins la propera. I nosaltres ens retrobem, com sempre, demà en un nou Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.